Però quants anys vas estar aquí, des de que vas néixer? Pues et dic que vaig fer la comunió als 9 anys a Barcelona, ja. I ja està, i llavors ja et vas quedar a Barcelona. Amb 8 anys ja vaig anar cap a Barcelona. Vas estar 8 anys a Manresa, tu. Aquí al carrer Cos, sempre. Clar, vaig néixer aquí. I sempre al carrer Cos, no aneu canviar de pis ni No, res. no, era casa dels avis, no teníem... Era casa dels avis. I hem quedat que és aquest, eh? Tornem cap allà un moment. I ara te sentes un moment i descansa. Senta't un moment per aquí, que mira, tens aquí una repisa ben maca i després anirem a prendre un cafè amb llet o alguna cosa. O sigui, hem quedat que era aquí, el segon balcó i la finestra, eh? El segon balcó i la finestra, oi? Que raro. Que raro, O sigui, era el segon balcó i la finestra, era aquí. que raro. No, mama, raro no, canvien les numeracions perquè convé així, perquè canvien l'orientació, millor... Al carrer, tu no recordes si anaven els cotxes cap a baix, antigament? No, és que si canvien la numeració a vegades és perquè canvien la direccionalitat del carrer. Ara tu vols que jo me'n recordi que si no hi havia ni cotxe està aquí. Cony, com jo vaig Pobre, aquí. ara li vull fer recordar aviam si cap on anaven els cotxes, cap a baix o cap amunt. Bueno, seria això, segons ella diu que és aquest pis. Aquí és on la van parir. Aquí és on et van parir, no? Aquí és on et van parir. On vaig parir jo. Com on vas parir tu? On et Va van... parir la meva mare. Va parir la teva mare. I va vindre la comadrona i ja està. Et va fotre 2 cops contra la paret perquè ploressis Calla, cony. i així vas quedar, clar. Ara ho entenc, moltes coses, mama. Ara I entenc. aquell han posat, dius, el 41. Aquí posa el 41, aquest portal Pues d'aquí. deixa'l estar el 41. Aquí. Té, que sí quan quedi d'allò que ho vegis, te'n recordaràs. Tu has agafat A sobre la porta ho veus, hi ha el 41, mira, 41. Sí. El portal aquest d'aquí. Perquè aquí es posa aquí coraje. Aquí entraven aquells moros que hi havia hagut. Bueno, doncs ja està, doncs llavors és aquesta casa. Que tenia vaques, Pues ja està. i aquí dormien els moros. Doncs és aquesta casa? I això, tot això, Sí? era d'una gent molt rica, que tota aquesta casa, que feia tota la cantonada d'aquí fins allà, Sí? amb una entrada que la tenien, era per ells, i a la part de darrere tot eren jardins, i tenien un matrimoni però gent rica, i tenien, però molt senzilla, i per darrere de la galeria del pis dels avis, Sí. que veies a la part del carrer de la Llum, Sí? i la casa que on feien les gracioses, doncs allà tenien el És un jardí. llibre obert, eh? Ets un llibre obert, mama. La sortida d'aquí del jardí que tenia aquesta gent, que era una torre. Això aquí, amb eh? dos pisos, Això aquí, aquests portals d'aquí. Tot això fins a la cantonada, Tot això d'aquí. sí. I era Que ara, una- clar, aquí hi ha finca nova, aquí vam fer cases tenien noves. ells. Tenien tot, era d'allò, la vivenda, i a la part de darrere uns arbres i uns jardins. Tot allò només era la casa d'ells. Clar. Estàs contenta, mama, de veure... Sí. T'emociona, M'has de fer una foto aquí, eh? Que t'emociona? No, no, si de foto... Si estem fent pel·lícula, tu posa't a davant, Queda. al portal, vigila que no t'esclafin, que dic si... Però això, estan parats aquests, no? Oh. Ara hi ve la foto. Mama, Calla, cony. home, jo no crec que engeguin, perquè... Cuidado, eh? No prenguis mal, que jo vaig carregat amb la bossa i amb la càmera i no podré... Vinga, va. Després ja traurem fotos d'aquí, no hi ha problema, mama. La lleteria, aquella dona que venia. La lleteria, aquí era la lleteria antigament. Això diu que és la lleteria. I hi havia vaques aquí, se suposa, no, mama? Aquí hi havia vaques, mira cap aquí. Aquí hi havia vaques a la lleteria, no? Què dius que miri? Perquè sortís a la foto, amb el vídeo. Estan parlant de les vaques. Bueno, Estàs dient, aquí hi havia vaques. hi havia abans, no dic que ara hi hagin vaques. No, mama, no. No ho malinterpretis. Aquí, en la tercera... Mireu quin moment més maco, eh? No? La persiana amunt, Sí, el segon balcó. El segon balcó. I la finestreta de l'esquerra. Aquí va néixer que aquesta l'altra xicoteta. banda és del pis que teníem al És per costat. flipar, eh? Bueno, Quan ha passat, mama? Quants anys han passat des d'aquell moment? pues mira, uns 13 o 14 anys. De conya. De conya.
86 anyets, noia? 86 Es diu aviat, això, que vaig néixer aquí, Escolta, pica el segon, aviam si ens deixen veure la casa. a casa dels avis. A casa dels avis. Molt maco, mama? Fins als 8 anys que vaig marxar cap a Barcelona. I allà a Barcelona vaig fer la comunió. Va estar 8 anys i cap a Barcelona a fer la comunió i ja s'hi va quedar allà. I als anys 61 vaig casar amb l'home que tota la vida he estimat. Va, ara està tova. Ara està toveta perquè ara li ve el... Pues a mi un petó per tots. Vinga, tallem aquí, mama, de moment, i farem un altre vídeo, Pels fills i pels nets. Vinga, un petó per tots, una abraçada per tota la família i per tots els amics que veieu aquest vídeo, va. Estàs contenta? Emocionada i contenta, Vinga, ja està. Molt bé, mama. Molt bé. Molt bé ho has fet,